Ei, què passa, troneres? Avui us passo un vídeo que és prou interessant, com sempre, però aquest crec que és especial, ja que és una pràctica bastant desconeguda, però molt, molt interessant. Es tracta de buscar les ondes meteorològiques que cada dia la Facultat de Físiques de la Universitat de Barcelona envia a l'aire per tal de rebre informació meteorològica. Envien aquestes ondes que pugen al cel a molta, molta, molta alçada i a través de qualsevol walkie que pugui rebre a 404 MHz es pot rebre tranquil·lament. Llavors hi ha un grup de WhatsApp que ens dediquem a buscar-los quan aterren a terra, i cadascú té la seva estratègia amb antenes, walkies, geocalitzadors, tota la informació que rebem de les telemetries. Cadascú busca la seva fórmula per trobar-les. I ara un recull de les troballes més excepcionals que hem pogut veure amb aquest grup de WhatsApp. És increïble, és el grup de WhatsApp de radioaficionats més divertit que podeu trobar. Me cago en l'ou. Sense antena, eh? I no tinc pebrots de trobar-la, eh? No tinc pebrots de trobar-la. Per mi que està penjada d'algun d'aquests arbres. M'he fotut per cada lloc. Mira, Vicenç, aquest és el camí que porta des de la carretera, vale? Aquest és el dipòsit d'aigua que jo dic. Doncs la sonda està cap allà dintre. M'he fotut un far de voltar per dintre d'aquest bosc. I, noi, no sé. Jo no la sé trobar. Ha d'estar penjada d'algun d'aquests pins. Deu estar amunt. És molt frondós. No he pogut accedir a gaires llocs perquè està ple de bardisses i és molt malparit, això. He donat voltes pel camí i la triangulació em porta des d'aquí. Aquí darrere del dipòsit, tot això, són camps llaurats. També m'he fotut una caminada collonant darrere de tot això. Pensant, va, Nostre Senyor haurà fet que hagi caigut enmig del camp llaurat. Pues nada, pues no. N'hi ha tres de camps aquí. Aquest que és molt gros, el de darrere d'aquí del dipòsit. I dos o tres més petits que hi han darrere d'aquells boscos. Jo estic venint d'allà baix. Jo tinc el cotxe en el tros de carretera d'allà baix. O sigui, ara marxaré cap aquí i arribaré a la carretera principal, però he d'anar cap allà. I allà darrere hi ha més camp llaurat. I cap allà hi ha més camp llaurat. I cap allà baix també. M'he patejat tot. I la senyal més bona em porta aquí, darrere d'aquí d'on t'ensenyo. Ànimos, qui vulgui ja té més pistes. A no ser que m'hagi equivocat. Vaig amb una antena, la periòdica, i un walkie Chungofeng. Però el secret, tal com em va dir en Pau ahir, és que li he posat
un atenuador. Primer el que he fet ha estat buscar el senyal bo i després espatllar-lo amb l'atenuador. I va molt bé, va molt bé. Però jo considero que em falten aparatos. Vull dir que... Aquí em falta una Lily Go. O venir amb el mesurador de camp i veure el senyal bé, de debò. I amb una antena una mica més petita que aquesta, tot i així. Bueno, va, foto el camp, que si no, no hi haurà qui prepari el material del Comarques. Salut. El Quim ha entrat amb força a buscar sondes, tot i no ser radioaficionat. Este lado de la vía, he venido con la moto, no suena, no se recibe señal ni nada. La caída oficial que marca el programa era aquí, ahí abajo, y no se oye la máquina, nada, silencio, la sonda. Pero digo, voy a mirar porque veo unas cosas blancas. Entonces, mirar lo que hay aquí. Esa es la sonda, está apagada, o sea que voy a bajar a por ella. Y todo porque me ha dado por acercarme, porque ya me iba a ir. Y aquí está la sonda, con globo, con todo. Me voy a apartar. ¡Hala! Mira qué bonita. La he pillado de rebote, porque ya me había dado por vencido. Se ha pegado una buena hostia aquí. Mírala. Se le habrán quitado las pilas o algo. Y si miro por aquí, aquí viene la cuerdecita, tal, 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 y aquí me encuentro el globo, con todo, con el paracaídas y con todo. Val, aquí tenim una conversa literal del grup de WhatsApp. L'EA3DC ha trobat una sonda, avisa de que n'hi ha una sonda en tal lloc, i a l'EA3Delta Juliet s'ofereix i en pocs segons ja agafa el casco, la moto, i surt disparat a buscar la sonda i la troba, però en molt poc temps. Diria el Josep, mítala, mítala aquí. Que ara s'hi veu la llum verda. Ara, con esta zapatilla ya me vale a mí en la montaña, ¿eh? El Lily Go es una maravilla, ¿eh? Te trae, pero al momento, al lugar. Estoy reventadito. Por ahí se ve la cuerda. El hilo que no me caiga. Por ahí se ve todo lo del globo. Y mira, las hay colgando. Otras encontradas. ¿Paga la llum? Hostia, tío. Como che, tío, que no, al móvil no se veye. La que es muy poca llum. Aquí, aquí, aquí. Filla de puta, que penjada estàs, cabrona, que marxarem sense tu. Bueno, nois, està molt xungo, molt de desnivell. Estic mort, a veure si arribo al cotxe. Hi ha un munt d'anècdotes, trobant sondes i intentar recuperar-les per fer experiments, tot sigui per la radioafició. I aquí fins i tot s'ha pogut trobar a través de les Yagis, després també a Cardona, quan dirà direcció cap al nord, Cardona s'ha pogut trobar sondes, i fins i tot han caigut molt a prop en cases particulars i en cementiris. Vull dir que no hi ha lloc on no pugui caure una sonda